els anuncis comercials de tabac als anys 1929 i 1930. La marca que en cites posa l'accent en que fumar evita l'envelliment, evita que et surti la papada i fa que tinguis una figura esvelta. La marca Abdules posa l'accent en les cerimònies i en els moments d'ansietat i sofriment. El pitjor de tot és no tenir un Abdules. La marca Golf Lake posa l'accent en la desesperació de no poder encendre un Golf Lake. I també en el glamour.